Alexander Svitlica, Niklas Grunsten, Gonzalo Pérez de Vargas, Davor Chutura, Matías Schulz, són només alguns dels noms il·lustres que aquest proper divendres 7 de juny seran al partit All-Stars BMG, en motiu del 75è aniversari de l'entitat granollerina. De fet, aquest partit, que enfrontarà a partir de 8:45 de la nit a Fraikin Balomano Granollers i un combinat d'exjugadors del club encara en actiu, és el primer dels actes commemoratius del 75è aniversari del club Balomano Granollers. Un partit on també hi seran exjugadors sortits de casa, com Ferran Soler, Marc Canyelles, Arnau García, Albert Pujol, Ismavela, Pep Reixac o Dani Arguilles. A banda de noms il·lustres com Álvaro Ruiz, Eloi Félez, Álvaro Cabanas, Juan Andreu o Gonzalo Porras. Un equipàs que dirigiran Carlos Viver, Toni García i Lorenzo Rueda. Tres cracs que van portar en el seu dia la banqueta del Fraikin Balomano Granollers. Jo crec que podria lluitar per la Lliga. Vull dir que és, home, aviam, vull dir que hi ha gent que sí, home, sí que és una gent una mica algun de certa edat, però jo crec que és un equip molt, molt atraient, que molts, ja ens agradaria poder recuperar molt d'aquests jugadors pel nostre equip. Jo crec que sí que és... Penso que, bueno, això... Que hem recollit un bon grup de jugadors, però això també penso que reforça molt el potencial o la trajectòria esportiva que han tingut sempre el nostre equip. Una jornada que començarà a primera hora de la tarda amb un torneig d'exhibició de la base del club i un partit de la selecció catalana màster amb l'equip de veteranes del club, vigents campiones de Catalunya. Una jornada oberta al públic, amb entrada gratuïta i que culminarà amb un sopar amb el preu de 25 euros. De fet, el club fa una crida a tots aquells que vulguin ser aquesta jornada d'aniversari, antics socis, exjugadors i entrenadors, així com el públic en general. Per aconseguir una entrada gratuïta, qui ho vulgui s'ha de dirigir a les oficines del club o entrar a la seva pàgina web. Responen a un sentit, donar espai a equips de la base... també en aquest cas doncs, diríem a l'esport femení, a l'handbol femení, i d'altra banda doncs, aquest partit que us comentàvem que servirà una mica per començar les activitats esportives d'aquest 75è aniversari. El Club Balomano Granollers continuarà els actes de celebració el dissabte 8 de juny amb dues taules rodones. La primera a 11:45 del matí amb una xerrada entre periodistes esportius sota el títol «El futur del Balomano Granollers», i una altra a 12:45 amb exentrenadors del primer equip per analitzar l'evolució de l'handbol en els darrers anys.